Benvinguts a aquest seminari que es titula Interacció aigua-roca, mineralogia i medi ambient. Jo soc Josep Soler, de l'Institut de Diagnosi Ambiental i Estudis de l'Aigua del CSIC. Interacció aigua-roca, doncs per una banda tenim l'aigua, ens interessa l'aigua. Aquí tenim un diagrama del cicle de l'aigua. Si comencem, per exemple, pels oceans, l'aigua del mar s'evapora per acció de la radiació solar, forma els núvols i aquesta aigua precipita en forma de pluja, en forma de neu. Aquesta aigua circula per la superfície, amb rius, a torrents, va parar a llacs, eventualment al mar, però una part important s'infiltra cap avall i entra a dins sota la superfície, forma l'aigua subterrània que circula pels aqüífers. A efectes d'aquesta xerrada ens interessa molt aquesta aigua subterrània, bàsicament aquesta zona i també la interfase entre l'aigua subterrània i l'aigua superficial. Aquesta aigua subterrània surt per fonts, manantials, etc. Interacció aigua-roca. Tenim l'aigua, tenim la roca. L'aigua, quan toca els minerals de les roques, provoca reaccions. De manera molt important, dissolució i precipitació de minerals. Això és un exemple, que també veurem més endavant. Tenim, per exemple, imaginem una roca que està feta de grans, tenim grans de carbonat de calci, de calcita, en aquest cas. Molt bé. I tenim una aigua, imaginem una aigua, en aquest cas una aigua àcida, amb concentració elevada de protons, i, per exemple, carregada d'ions calci i sulfats, perquè, per exemple, aquesta aigua ha estat en contacte abans amb una roca que tenia guix, per exemple. Llavors, aquesta aigua circula, és àcida, entra en contacte amb la calcita, i el que passa, degut a aquesta acidesa, la calcita deixa anar, es dissol i allibera calci i carbonat. Però, si aquesta aigua té sulfat, el calci que ve de la calcita i el sulfat de l'aigua es combinen i donarà lloc, per exemple, en aquest cas, a la precipitació de guix, de sulfat de calci, formant, per exemple, una capa de precipitat a sobre els grans. És un possible exemple que veurem una miqueta més endavant. Això, aquestes reaccions de dissolució o precipitació que ocorren en el camp a escala gran, això ho podem estudiar en detall en el laboratori, per exemple. Aquí tenim experiments de laboratori, per exemple, injectem una d'aquestes aigües àcides que té sulfat en aquest material, bàsicament són grans de carbonat de calci, calcita, o poden ser d'un altre mineral, de dolomita, per exemple, i el que veiem és, volem estudiar aquesta reacció. Tenim el carbonat de calci en contacte amb aquesta aigua que injectem, que és àcida i té sulfat, el carbonat de calci es dissol, allibera l'element calci, però es combina amb el sulfat de l'aigua i precipita com a guix, com a sulfat de calci. Si això fem l'experiment, fem circular aquesta aigua durant unes quantes hores, per exemple, i aquí tenim, per exemple, els resultats. Això són imatges de microscopi electrònic, de grans, en aquest cas tenim grans de calcita, o grans de dolomita, carbonat de calci i magnesi, abans de l'experiment i després de l'experiment. L'escala aquí és de l'ordre, que en aquest cas és mig mil·límetre, en aquest cas és 1 mil·límetre. Aquí, abans de l'experiment, tenim els grans de calcita o de dolomita. Després de l'experiment, quan ha circulat aquesta aigua àcida que tenia sulfat, veiem que ha precipitat, aquí tenim els típics cristalls prismàtics de guix que han precipitat, perquè ha combinat el calci que venia de la dissolució de la calcita i el sulfat de l'aigua per precipitar el guix. Aquí el mateix, en aquest cas que venia de la dolomita, que és un carbonat de calci i magnesi, però el calci l'ha agafat i l'ha precipitat com a guix. Això doncs, podem estudiar al laboratori. Vist això, aquesta petita introducció, vull ensenyar dos exemples de pertorbació del medi ambient causat per l'activitat humana i les seves repercussions en termes de mineralogia. Aquests dos casos que vull ensenyar són el drenatge àcid de mines i l'emmagatzematge geològic del diòxid de carboni. Drenatge àcid de mines. Aquí, per exemple, tenim una foto, això és de la zona de Rio Tinto, tenim aquestes típiques aigües vermelles, molt vermelles, que tenen molt ferro, són aigües àcides, pH entre 2 i 3, pH molt àcid, aigua de nou molt carregada de ferro, també molt alumini, d'altres metalls, plom, zinc, cadmi i anions com l'arsènic, que són contaminants. Com es forma això? Primer, nosaltres ens situem al sud-oest de la península Ibèrica, a prop de Huelva, a la franja pirítica ibèrica, hi ha moltes mines de sulfurs,
la gran majoria d'ells abandonades. En aquestes mines de sulfurs el que tenim és molta pirita, sulfur de ferro. I tenim aquestes galeries d'aquestes mines, on tenim aigua però també aire, o sigui que tenim molt oxigen, tenim oxigen, tenim aigua, quan plou aquesta aigua circula i tenim l'aigua més l'oxigen, causa una oxidació de la pirita, del sulfur de ferro. Què passa? S'allibera el ferro com a ferro 2, s'ha oxidat el sofre, sulfat i protons, dona acidesa. Bàsicament el que tenim és àcid sulfúric que s'ha format, i metalls. I això és el que causa aquesta formació. Tenim unes aigües, unes solucions, amb concentracions molt altes d'àcid sulfúric, bàsicament, i metalls, ferro i d'altres metalls també, i són molt àcides. Aquí tenim un petit mapa, estem aquí al sud-oest de la península Ibèrica, aquí baix tenim Huelva, i aquí tenim les conques dels rius Odiel i el riu Tinto. I veiem que cap a les capçaleres d'aquestes conques tenim moltes mines, doncs aquests símbols són mines, la gran majoria d'elles abandonades, no totes, n'hi ha alguna grossa oberta, la gran majoria abandonades, que vol dir que no hi ha cap responsable que pugui pagar per la descontaminació que causen. Nosaltres vam estudiar aquests processos de remediació d'aquesta aigua àcida de mines amb l'objectiu de millorar la qualitat de l'aigua de tots aquests rius i riuets. Això és un estudi que fem en col·laboració amb la Universitat de Huelva, en aquest cas. En quant a la remediació d'aquestes aigües àcides de mines, tenim dos components. Per una banda tenim la detonació natural, és a dir, processos que tenen lloc, quan surt aquesta aigua contaminada, processos que passen ells sols a la natura, que causen una certa remediació, una certa millora de la qualitat d'aquesta aigua. Aquí, per exemple, tenim una galeria d'una mina, tenim aquesta aigua de color marronós vermellós que surt, tenim tots aquests precipitats, aquesta mena de terrasses, que és schwermanita, és un òxid hidroxisulfat de ferro. Què passa? L'aigua té molt sulfat, aquest ferro està en contacte amb oxigen de l'aire, es va oxidant mica en mica, i a l'oxidar-se precipita aquest òxid hidroxisulfat de ferro. Si veiem aquí concentracions de ferro total al llarg respecte a la distància, des de la sortida d'una galeria, per exemple, veiem que aquest ferro mica en mica va disminuint, veiem també que el ferro 3 augmenta en relació del ferro 2, o sigui, mica en mica aquest ferro es va oxidant i el ferro total va disminuint, o sigui, estem precipitant una mica d'aquest ferro. I relacionat amb això també veiem com disminuïm les concentracions de contaminants importants, com pot ser el cas l'arsènic aquí, arsènic 3, arsènic 5, que estan coprecipitats amb aquesta schwermanita. Aquí tenim una imatge, aquesta típica morfologia de la schwermanita, l'escala aquí, això només és una micra, és una imatge de microscopi electrònic, amb molta magnificació. Un altre procés d'atenuació natural que veiem és, per exemple, quan es barreja un riuet amb aigua àcida amb un riu amb aigua, diguéssim, normal, de pH més o menys neutre. Aquí tenim el riu Agrio, pH al voltant de 3, carregat de metalls, ferro i alumini, notablement, i es barreja amb una aigua més o menys neutra. Quan es barregen, quan puja una miqueta el pH, precipiten òxids de ferro, tenim aquesta banda vermella que és donada per aquests òxids de ferro, i a continuació veiem aquesta banda blanquinosa a la barreja. Quan puja més el pH, ens precipiten a continuació dels òxids de ferro els òxids d'alumini. Això també ens elimina ferro i alumini de l'aigua, per exemple. En contrapartida, aquesta precipitació causa que l'aigua sigui una mica més àcida. Per altra banda, hi ha no l'atenuació natural, sinó la remediació que fem nosaltres, o sigui, una feina que fem per millorar la qualitat d'aquesta aigua. De nou, moltes d'aquestes mines són abandonades, vol dir que a darrere no hi ha ningú realment que pagui per netejar aquesta aigua, o sigui, busquem sistemes que siguin econòmics, que no costin molts diners. I en aquests sistemes és l'ús de barreres permeables passives, i en aquest cas fem servir aquest sistema que s'ha desenvolupat, el substrat alcalí dispers. Bàsicament és una barrera porosa, un material porós, que està fet bàsicament de calcita, que al dissoldre'ns ens pujarà el pH de l'aigua, eliminarà l'acidesa, barrejat amb serradures de fusta. Les serradures de fusta realment és només una matriu inerta, que no reacciona, però que ens ajuda a millorar la permeabilitat d'aquest medi porós. Aquí veiem, per exemple, en escala de laboratori, una columna, teníem aigua aquí dalt, i conforme l'aigua s'infiltra, primer
dona precipitats de ferro, de color vermellós, i a continuació, més avall, precipitats d'alumini i també guix. I aquí ho tenim a escala de camp, una d'aquesta planta de remediació passiva, un cop ja ha acabat la seva funció, i de nou aquí en superfície veiem tots aquests precipitats vermells, que serien els precipitats de ferro, aquí en aquesta cata en profunditat es veuen color més blanquinosos que serien precipitats d'alumini. Quines reaccions hi ha? Per començar, dues reaccions importants. Tenim el material reactiu de la barrera, d'aquesta mena de material que posem per millorar la qualitat de l'aigua, que és la calcita, carbonat de calci. El que circula és una aigua àcida, per tant es dissol aquesta calcita, consumeix protons i ens allibera calci en solució i carbonat en solució, i això fa augmentar el pH, o sigui que eliminem acidesa. Per altra banda, tenim el ferro aquest, en gran part ferro 2, originalment de l'oxidació de la pirita, en contacte amb l'aire, amb oxigen, es converteix en ferro 3. Un avantatge també és que conforme el pH és més elevat, conforme aquesta reacció avança, aquesta reacció és més ràpida, aquesta transformació és més ràpida a pHs més grans que 4, per exemple. O sigui, això serien les primeres reaccions que ocorren, i després el que tenim és el ferro 3, que ve d'aquesta oxidació, es combina amb el sulfat de l'aigua, que n'hi ha molt, i precipita, ja sigui per exemple aquesta esbermanita, aquest oxidroxisulfat de ferro, o pot ser simplement un hidròxid de ferro, i de manera equivalent amb l'alumini. Tenim precipitació d'aquest hidroxisulfat d'alumini, basaluminita, i hidròxids d'alumini. I l'altre mineral important que precipita, que això ens espatlla una mica la barrera, és el guix. Tenim dissolució de calcita, que ens allibera un munt de calci, i com que aquestes aigües àcides tenen molt sulfat, és bàsicament àcid sulfúric, el que precipita és guix. Aquest guix mica en mica ens plena els pors de la barrera reactiva del material i al final això és quan la barrera al cap d'un quant temps deixa de funcionar. Això també es pot estudiar a escala de laboratori. Aquí tenim, per exemple, una petita columna centimètrica, bàsicament amb aquests grans de calcita, injectem l'aigua àcida amb una bomba i mirem el que passa, les transformacions minerals, per exemple, i veiem aquí, per exemple, això és una secció d'aquest material després de l'experiment, i veiem, això és una imatge de microtomografia de raigs X, que és com una radiografia, per entendre'ns, i veiem els grans de calcita, aquest color gris més clar, i veiem que s'ha format com una pell, en aquesta imatge és d'un color gris una mica més fosc, una capa al voltant dels grans de calcita, que és guix. O sigui, el calci que ve de la dissolució de la calcita es combina amb el sofre, amb el sulfat de l'aigua, i forma aquesta capa de guix. Això al final pot passivar aquesta calcita, pot tapar al final tota la calcita i llavors la barrera deixa de funcionar, és quan s'ha de canviar el material de la barrera permeable. I veiem també al mig, entre els grans, aquest color més blanquinós, això són precipitats de ferro, en aquest cas és un hidròxid de ferro, és goethita en aquest cas. Així es veiem, en aquest cas, quines conseqüències mineralògiques té el tractament o la remediació d'aquestes aigües àcides de mines. El segon exemple que vull ensenyar és l'emmagatzematge geològic del diòxid de carboni. Com ja sabem, les emissions de diòxid de carboni, que provenen majoritàriament de la crema de combustibles fòssils, d'altres processos industrials, són la principal font de gasos d'efecte hivernacle a l'atmosfera. Aquestes emissions són les responsables de l'augment en la concentració de diòxid de carboni en l'atmosfera i la captura d'aquest CO2 i el seu emmagatzematge geològic poden ser una eina útil, poden contribuir a reduir aquestes emissions. Aquí una mica d'informació general, bàsicament el registre geològic dels últims 400.000 anys de la concentració de CO2 a l'atmosfera fins al present. Zero està definit com l'any 1950, això es mesura amb diferents tècniques com bombolles d'aigua atrapades en gel, en glaceres, etc. I veiem aquí que aquestes oscil·lacions, però que les concentracions sempre estan per sota de 300 parts per milió. En canvi, a partir d'ara, amb la revolució industrial, a partir de les mitjans del segle XX, això s'ha disparat i estem ja per sobre de 400 ppm. Tenim una mica de detall en aquesta última part, aquí tenim temps, des de 1960 fins a l'últim punt, en aquest cas és 2018, i aquí tenim, a 1960 encara estem per sota
de 320 parts per milió, va augmentant, ja estem per sobre les 400. A dia d'avui, 2020, estem al voltant de 415, 416, alguna cosa així. O sigui, veiem aquest augment, la concentració de CO2 atmosfèric, i en paral·lel, el registre de temperatura, diguem, atmosfèrica global, veiem també en paral·lel aquest increment, aquesta anomalia de temperatura que va augmentant. Bé, llavors, com he dit, una manera d'intentar o de contribuir a reduir aquestes emissions és l'emmagatzemament geològic. La idea és agafar des d'un lloc on es produeix el CO2, en aquest cas, per exemple, una central tèrmica, on es crea electricitat, energia a través de la crema de gas, per exemple. Aquí, capturar directament, en lloc d'emetre el CO2 amb el fum de la planta, capturar-lo i injectar-lo en profunditat en les roques sota terra. La idea és injectar a profunditats a l'ordre d'almenys 700-800 metres, en aqüífers salins. Busquem aqüífers salins, per exemple, perquè és una aigua que no és aprofitable per l'ús humà, en principi. Llavors, injectem en un lloc on no ens causa cap problema i hem de mirar estructures on aquesta roca magatzem, aquest aqüífer, estigui tapada per una roca segell, una roca impermeable, perquè aquest CO2 no ens torni cap a la superfície. Això és una cosa que s'ha provat a escala de camp a Ontomín, al nord d'Espanya, a la província de Burgos, per exemple. Perdó. Però què passa? Molt bé, està molt bé. Quan injectem aquest CO2, què passa amb l'aigua? Bueno, injectem CO2 i el CO2 al dissoldre's en aigua forma àcid carbònic, que és un àcid dèbil i es dissocia en bicarbonat i carbonat i ens dona també acidesa, ens dona protons. Clar, de fet, formem una aigua, de nou, una aigua àcida. I ja sabem, si tenim una aigua àcida, tindrem dissolució de minerals, ja sigui carbonats, com hem vist abans, o poden ser silicats també. En aquest cas tenim aquí una olivina, però pot ser el que sigui, un feldespat, el que sigui. Vol dir que això ens causarà una sèrie de reaccions minerals de dissolució. En aquest lloc d'Ontomín, on s'ha provat això a profunditat i a escala més o menys real, les roques aquestes magatzem són calcàries, bàsicament, i també hi ha arenisques. En tots casos són roques que tenen molta calcita, perquè aquesta arenisca, el ciment és calcari, és un ciment de calcita. Aquestes roques, la matriu de les roques és molt impermeable. Són roques de porositat molt petita, 4-5%, i a l'aigua li costa molt. O sigui, no seria un bon lloc en principi com a aqüífer, per injectar res. Però aquestes roques estan molt trencades, estan fracturades. Aquestes unitats es comporten com aqüífers, són roques on circula l'aigua perquè estan trencades, hi ha moltes fractures, i és a través d'aquestes fractures on es mou l'aigua i on podem injectar, per exemple, aquest CO2. El que fem és fer experiments amb aquestes roques, però el que fem és que agafem una petita mostra, un petit cilindre, i li fem una petita fractura. Bàsicament el tallem per la meitat, ho tornem a juntar i hem creat una petita fractura, és una via preferent pel flux d'aigua. Ho podem fer tant amb l'arenisca com la calcària, i llavors aquí, en això, injectem aquesta aigua equilibrada amb pressions altes de CO2, simulant les condicions en profunditat, podem parlar un centenar de bars, i també temperatura del voltant de 60 graus. I aquí, per exemple, tenim els resultats de l'experiment. Això és la roca, l'entrada d'aquest cilindre de roca després de l'experiment, que ha durat unes quantes hores, diguéssim. Aquí podem veure al mig de l'entrada d'aquesta secció circular d'aquest cilindre de roca. Podem veure encara la fractura, aquesta inicial, però veiem que al mig s'ha format un forat, una estructura de dissolució. Hem dissolt molta calcita i si ens fixem al mig, en tot de cristallets, que és guix. De nou, la mateixa reacció que havíem vist abans. Aquesta acidesa que hem fet al injectar el CO2 ha causat la dissolució de la calcita, però com que aquesta aigua té sulfat, llavors precipita guix. Això és el que veiem. També si mirem la composició de l'aigua que surt d'aquest cilindre de roca durant l'experiment, aquí tenim temps i aquí tenim concentració de calci en l'eix vertical. La línia negra és la concentració de calci, per exemple, en l'entrada, en l'aigua que entra. I veiem que l'aigua que surt té més calci, i això és degut a aquesta dissolució de la calcita. Pel contrari, el sulfat, si la línia negra és la concentració d'entrada, la concentració de sortida, en blau, és més petita que la d'entrada, i això és degut a aquesta precipitació de guix, aquest guix que ens precipita aquí.
Això ho podem veure aquí també, això és una imatge de microtomografia de raig X, veiem una imatge tridimensional, bàsicament d'aquesta estructura que s'ha format, aquest cuc que s'ha format de dissolució de la calcita, i a dins també hi ha una certa precipitació de guix, però el que domina és aquest efecte de dissolució, aquest augment de porositat. Això també ho veiem en el cas de l'arenisca. Hem fet experiments a diferents condicions de velocitat de l'aigua, aquí l'aigua circula de manera més lenta, aquí de manera més ràpida, veiem que hi ha més dissolució, això és l'obertura de la fractura, veiem que ha augmentat quan el flux és més ràpid, i el que veiem és que la zona blava, en tots dos casos, és la zona on ha augmentat la porositat, on hem dissolt més, i veiem que està més repartit, perquè tenim clar que la calcita està entre els grans de quars o de feldespat d'aquesta arenisca i ens fa aquest efecte de que la dissolució està més repartida. Per tant, el que veiem és que hem modificat per alguna raó la composició de l'aigua, la química de l'aigua, això ens provoca unes reaccions químiques de dissolució i precipitació de minerals, i com a conseqüència això canvia les propietats de la roca, en aquest cas porositat i també permeabilitat, que té implicacions, per exemple, en aquest cas, per com es pot injectar el CO2 aquí i altres coses. Així doncs, en conclusió, com hem vist en aquests dos exemples, però en molts altres, veiem que els efectes de l'activitat humana es reflecteixen molt sovint en canvis en la circulació i composició de l'aigua, i això dona lloc a precipitació i dissolució de minerals, que en el seu torn causen canvis en les propietats de les roques. En resum, la mineralogia no és només una herència del passat geològic. La mineralogia i els seus efectes juguen un paper molt important en com respon el medi ambient a les modificacions que nosaltres li causem. I això és tot el que volia explicar avui. Moltes gràcies.